Sant Ramon Llull és institut per tots, no? Llavors, és el primer institut de l'Estat i és el primer institut que va tenir Mallorca. Qualcú era capaç de dir que tota l'elit cultural de la illa o de les illes havien passat per aquesta casa. Són les parets d'un dels edificis més emblemàtics de ciutat. 100 anys d'història s'amaguen darrere els passadissos de l'Institut Ramon Llull, o l'Institut, com molts el coneixen. Un 25 de gener del 1916 sonava la campana i per primera vegada els alumnes s'asseien a les aules per enriquir-se de coneixement. Fent una ullada ràpida no és gens complicat imaginar-se els personatges il·lustres que han passat per les seves aules. 100 adolescents com ho són els que hi trobem ara, estudiant, rient i gaudint de la seva joventut. Des de professors com Francesc de Borja Moll fins a alumnes com Rosselló Pòrcel o Miquel Costa i Llobera. De ben segur que en aquestes aules els va néixer la seva passió per les lletres. Don Gabriel Alomar i Villalonga va ser també professor i alumne d'aquesta casa. El mallorquí que va arribar més amunt dins el càrrec polític de l'Estat, que va ser el president de govern durant un parell de vegades, que és Antoni Maura. Antoni Maura va ser també alumne d'aquesta casa. I el que nosaltres pensàvem, el més important és que això se crea perquè hi ha una demanda d'ensenyament superior. Una demanda de fills de pagesos benestants i sobretot d'una burguesia a ciutat, però també en els pobles, de voler anar a estudiar a les universitats de Barcelona. No podem parlar d'una gran democratització de l'ensenyament, però sí que hi havia com a mínim una demanda suficient de classes d'una primigènia, classe mitjana i unes certes classes altes que volien que els seus fills estudiassin. La majestuositat de les seves façanes es conserva a la perfecció, tot i que amb els anys l'institut s'ha anat adaptant als nous temps i a un augment en el nombre d'alumnes que assisteixen a les classes. M'apareix que eren 9 aules només i ara avui en dia donar servei a 20, a gairebé 30 aules. Llavors això és diferent. Llavors l'espai s'ha hagut de reconvertir. L'antiga capella avui són 4 aules. La vivenda del director i la vivenda del personal subaltern són el laboratori. I com no podia ser d'altra manera, 100 anys de vida donen per centenars d'anècdotes i secrets amagats. Des d'aules anomenades Sibèria pel fred que hi feia, fins a la separació dels patis entre nins i nines, sempre vigilats pel director d'aquell moment, que no perdia detall des del punt més alt de l'edifici, un espai desconegut per a molts i que ofereix vistes com aquestes. Un edifici que també va ser testimoni de la Guerra Civil. Va sofrir el 30 de maig un bombardejos. Els alumnes no hi va haver cap desgràcia, se varen haver de refugiar a un refugi que s'havia fet just aquí davall d'aquesta escala que tenim aquí, que avui en dia està condemnat. Un refugi antiaeri que desperta la curiositat de molts per saber com és i què hi ha. Aparells científics que a dia d'avui no sabríem catalogar. Animals dissecats o les antigues caselles convertides ara en bancades on els alumnes descansen a l'hora de l'esbarjo. Alumnes que no poden evitar demanar-se com devia ser fer classe fa 100 anys. I perquè els que venguin darrere no s'hagin de fer aquesta pregunta, aquí la iniciativa. També fan una cosa molt curiosa, que és escriure una carta en el futur alumne de l'Institut Ramon Llull d'aquí 20, 30 o 40 anys perquè ell sàpiga com eren ells a 2016. Així, un 25 de gener, però de 2116, els nous alumnes podran conèixer com eren fa 100 anys i seguir gaudint de l'ensenyament, les històries i anècdotes que l'Institut Ramon Llull seguirà regalant durant molts anys.